Ara m'agradaria passar a mostrar-vos una sèrie d'exemples de productes que estem fent. Bé, començaré presentant dos productes que he obtingut de la comunitat de pràctica, una de les més dinàmiques que tenim entre mans, que és la comunitat de pràctica dels treballadors socials. Els treballadors socials tenen, entre altres problemes, un problema molt important, i és que una part important de la seva praxis consisteix en fer informes que després juguen un paper molt important davant del jutge per la gestió dels interns, etc. I ells, els treballadors socials, es trobaven amb el problema que existeixen diversos models d'informe i que no hi havia una manera clara de fer els informes. Cadascú feia els informes com podia. Això que generava que hi havia informes molt bons, que els jutges els feien servir d'una manera clara, i hi havia informes que no acabaven de funcionar i que no jugaven el paper que havien de jugar dins de l'institució. Motivats per això, el que van fer és identificar una sèrie de models d'informe i per cadascú dels models van discutir quina seria la plantilla ideal de l'informe que s'havia de fer. I, per exemple, per l'informe social van crear la plantilla de l'informe social. Ara, un treballador social, abans de fer un informe social, es baixa en Word aquesta plantilla i ja sap una miqueta quin és el protocol que ha de seguir a complir tots aquests espais. És només una part de la primera plana, sembla que té 4 o 5 planes, només peca. Això és només la presentació. Què aconseguien d'aquesta manera? Estandarditzar la praxis del treballador social. Tothom, tots els treballadors socials, a partir d'ara faran de la mateixa manera l'informe social, que és la manera que millor, de la millor manera que es pot fer perquè ha estat consensuada i negociada per tots els treballadors socials. Però no només estandarditzaven la praxis, sinó que elevaven la seva qualitat. Ja ningú podia fer-lo a la seva manera, sinó que la feien d'aquesta manera. Per completar l'informe, no només havien creat una plantilla, sinó que també, paral·lelament, havien creat un manual per omplir aquesta plantilla. De manera que un treballador social nou que acaba de guanyar les posicions i ha de fer el seu primer informe social, baixava la plantilla, baixava el manual, es baixava una guia d'indicadors per fer una entrevista amb l'intern, i amb tot això tenia cert coneixement per poder realitzar un bon informe social. Això serien dos exemples, les plantilles i els manuals. Un altre exemple, disculpeu que està en construcció, és dissenyar un diagrama de flux pels treballadors socials davant de l'intern estranger. El que hem fet aquí és una mena d'arbre amb una sèrie de qüestions que en funció de com el treballador social va contestant, per exemple, té permís a l'intern? No té permís? Ha tingut algun permís temporal que està caducat? Mai ha tingut cap permís? Seguint aquestes respostes, el treballador social acabava seguint una d'aquestes branques. Aquest és el diagrama de flux. I quan arriben aquí, i això és el que estem treballant actualment, escrita amb el quadradet últim i surt un protocol de com ha d'actuar el treballador social davant d'aquest intern. Això que permetrà que els treballadors socials que no tenen coneixement per poder tractar els interns estrangers tinguin una guia per poder actuar tots de la mateixa manera. Bé, aquests serien un parell, tres exemples de productes que estem tenint. Passem ara a veure la difusió que estem fent del projecte. Tenim, per un cantó, la difusió en línia, que es fa a través de la internet, en realitat, a través del web del Departament de Justícia i del Centre d'Estudis Jurídics. També hem creat una revista electrònica amb un registre d'ISSN, un número internacional d'estandardització, que serveix perquè quan una persona, un col·lectiu fa un producte, pugui crear un article de revista, pugui publicar-ho aquí i després a l'hora de fer alguna promoció interna tingui més punts per fer aquesta promoció interna. I també fem la difusió en línia a través del blog de moderadors, que és públic, el que heu vist abans. Però després també no només fem difusió en línia, sinó també fem difusió presencial. Concretament aquesta difusió es fa al centre d'estudis amb allò que diem les jornades de bones pràctiques. En què consisteixen aquestes jornades? Aquestes jornades és que un cop al semestre cadascuna d'aquestes comunitats
planifica una jornada en la qual ve algun tipus d'especialista extern que presencialment fa una xerrada sobre el tema amb el qual s'ha treballat amb la comunitat de pràctica, però també s'aprofita per presentar tots els productes que s'han tingut d'aquest semestre en la comunitat de pràctica. S'aprofita també per fer algun taller per poder millorar l'ús d'aquest coneixement que s'ha creat, i també s'aprofita per planificar els continguts i l'objectiu que es faran, que es treballaran al semestre. Bé, per acabar el projecte, mostrar-vos també, dir-vos que tenim un sistema d'avaluació que es basa en els següents indicadors. Per un cantó, el que fem són indicadors d'activitat, mitjançant el control de les jornades de les pràctiques presencials, però també de la participació en la plataforma de Bé Catalunya, quan es valen les intervingut, quantes respostes s'han donat, quants missatges originals s'han menjat, etc. També tenim un control de la producció, avaluant el producte resultant de cadascuna d'aquestes comunitats. I per últim, avaluem també l'aplicació, és a dir, l'ús que li fa la comunitat dels productes obtinguts a la comunitat.